Hola, anem a preparar un llom amb ametlles. Ingredients: llom, ametlla torrada picada, llet, farina, sal, pebre. Anem a salpebrar i tot just finalitzem, enfarinarem. Posem oli a la cassola i enrossirem els llomillos. Una vegada ben enrossits, barrejarem la llet amb les ametlles i abocarem a sobre el llom. Rectificarem de sal i acabarem de coure al forn. Posem el forn a una temperatura de 180 graus i de tant en tant li haurem de donar un swing per evitar que se'ns enganxi. Quan veiem que la salsa està ben enrossideta, entenem que el plat ja està finalitzat.